Doncs aquest curs és molt important per la gent professional perquè tens molta més sortida a l'hora de buscar feina. Para gente que se dedica al mundo del vino, tanto parte comercial como enoturismo, por supuesto. Sobretot per persones que estiguin estudiant com nosaltres sommelier. A quien lo quiera hacer, porque yo no tengo nada que ver con el vino y estoy aquí haciendo. Si pretendes enseñar una bodega, tienes que saber comunicarlo utilizando el vocabulario idóneo. Vulguis o no, et sembla que saps anglès, però quan t'hi fiques en alguna molt específic, doncs et manquen moltes paraules. Aquelles paraules que tu no dominaves, però de tant en tant algun importador t'ho demana. Confesso que he après conceptes que no coneixia ni en català. La connaissance œnologique en français, je l'avais parce que c'est ce que j'ai étudié. La langue anglaise, je l'avais, mais par contre, il me manquait d'imbriquer tout ça ensemble. No només practicar l'anglès, sinó que també intercanvies moltes expériences amb el món del vi. On a beaucoup travaillé en groupe, on apprend à connaître tout le monde, les gens qui viennent de milieux complètement différents, des gens qui font du commercial, des gens qui font du tourisme, des gens qui n'ont... Hi ha enòlegs, hi ha sommelier i és gent que és interessant perquè tenim aficions en comú. Andrew, il est vraiment super. Trobo que aconseguir fer 5 hores seguides de classe i que gairebé et sàpiga greu quan arriba l'hora de plegar i has de marxar, té molt de mèrit. No és el primer dia que es posa davant ni d'una classe ni d'una classe d'enòlegs. I sobretot que 5 hores et passen volant. Super recomanable i a més m'ho he passat molt bé estant aquí al mig de les vinyes i parlant del vi i tastant vins, que més podem demanar? Ah oui, 100%. De fet, per mi podria durar tot l'hivern perquè necessitaria més hores.